Molt bona tarda a tothom. Un any més ens trobem per compartir una nova ballada en la festa final del curs de l'Escola Lluçanès. Enguany us portarem a fer un recorregut pel continent europeu, un espai comú que al llarg dels segles ha anat evolucionant i que avui té davant uns reptes prou importants. Moltes vegades els accidents geogràfics han creat barreres i abismes entre països, però actualment les noves tecnologies i els avanços a diferents nivells fa que tot això sigui problemes menors. Antigament, els contactes entre cultures, nacions o països s'estanvien de manera diferent a l'actual, i els mitjans de transport jugaven un paper fonamental. Seguien trobant muntanyes, rius i valls, i sovint ells tenien un ajut humà que facilités aquesta circulació. Per aquest motiu es van dissenyar els ponts, uns elements arquitectònics que al llarg del temps van anar variant la seva funció, compartint-se amb ells en ser una regió o país. Avui són una mostra de la nostra capacitat tecnològica i els materials i tècniques actuals en lloc. S'ha afegit l'ensenyament de grans arquitectes que permeten construir ponts penjants i abrissos o atinentats. Aquest curs a l'escola hem treballat els ponts, però a més de la seva construcció, disseny o estructura, hem treballat el que unien països, pobles i ciutats. I així hem fet un recorregut per alguns, amb els que tenim vincles especials. Són ponts dels països que participen conjuntament amb la nostra escola en el projecte Erasmus+, que són Bulgària, Itàlia, Romania i Portugal. Hem buscat informació d'aquests indrets i hem conegut coses de la seva gent, dels seus paisatges i de les seves tradicions. Avui us n'oferim un petit tast i podeu degustar cançons, danses europees que hem après amb molta il·lusió, perquè és quan aprenem a despertar i a valorar la diferència i també a adonar-nos que hi ha moltes coses interessants. Més enllà de la nostra geografia hi ha la nostra manera de viure. Esperem que, com en altres ocasions, el nostre espectacle us sigui plaent. I una vegada més, us agraïm el suport que ens heu anat donant en tot moment al llarg d'aquest curs que ara s'acaba. Endavant, doncs! I estem per Europa! Qui és? La que té una vegada més a prop. La melodia és coneguda a veus i és una música infantil
pedra.
1908, escrita al segle XIX i que es va fer molt famosa durant la Primera Guerra Mundial. Explica la història d'algú que vol regalar un ram de flors a la persona estimada, però que se sent rebutjat perquè aquesta no la vol veure tant com voldria. Té un ritme molt marcat que convida a moure's i a ballar tal com veureu que fem nosaltres els alumnes de Cicles. Thank you.
es van canviant cada vegada que tornen a iniciar-se el tema principal. Hi ha una part de passet i una altra de salt puntejat. Per finalitzar, en Colom, mentre fa una volta, la ballaran els alumnes de cicle mitjà. Oh,
Thank you.
cama, en l'aire i en terra. La podreu veure ballant amb els alumnes de cicle superior. Per acabar aquesta festa, als alumnes de cicle superior us oferim una coreografia amb el tema de Take These Walls. És un exercici que vam treballar el segon trimestre en el taller dedicat a practicar percussió corporal i que a la vegada volem que sigui un petit homenatge per a aquest gran poeta i cantautor que va morir a finals de l'any passat. Si us plau, no piqueu de mans durant l'actuació. Thank you.
Que tots els contes que saps s'apareixen amb el món i trobis els seus personatges